i estem amb el col·lectiu Vall de Vernissa i amb l'alcalde de Llocnou de Sant Jeroni per a parlar d'aquesta guia, la Vall de Vernissa, a propòsit d'un ecomuseu. Benvinguts, Josep, benvinguda, Rebeca. Gràcies. Bueno, primer, perquè l'heu feta. Per tal de promocionar el turisme d'interior, segur, no? Sí, això és un motiu i convidar a la gent a que vingui a conèixer la Vall de Vernissa, a que aprofundisca en el seu patrimoni, tant natural com cultural, però també un motiu important és que els propis habitants de la Vall de Vernissa coneguen millor el seu patrimoni, s'apropen i convidar a la gent a continuar coneguent-los, també conscienciar-los de com cal apropar-se al patrimoni, amb respecte i intentant millorar cada espai visitable. Imagina que és una proposta del col·lectiu Vall de Vernissa que l'Ajuntament de Llocnou acull el favorablement. Testic per una idea del col·lectiu Vernissa Viu. Ja en l'anterior legislatura, antes d'entrar nosaltres, ja era una idea que estava programada o prevista i nosaltres agarrem el Testic i el recolzem. El recolzem i facilitem una subvenció a través de la Conselleria de Turisme i treballem colze a colze en el col·lectiu Vernissa Viu per atraure no sols el que és el patrimoni històric-cultural de Llocnou, sinó de tota la vall. O sigui que nosaltres recolzarem des del principi el projecte, sí. Sí, perquè és una guia completa, no?, on es toquen diferents camps, no?, des d'arquitectura a les plantes. Exacte. Sí, en la guia han participat 11 autors diferents, cadascun especialista en el tema que ha tractat, i sí, està composada per 11 apartats amb 17 articles, i sí, que va des dels itineraris dels pobles, es fa també una passejada botànica i es recorre també per tot el patrimoni cultural, o bueno, part del patrimoni cultural. Una guia, com comentàveu, per a gent que vulgui visitar o conèixer la Vall de Vernissa, però també per a la pròpia gent, no? I sobretot per a posar en valor tots els elements a més que conteu. Tot el patrimoni que tenim i treure-lo i donar-lo a conèixer a tot, no sols a lo que és el col·lectiu dels 5 pobles que componen la Vall del Vernissa, sinó a tota la Safor i inclús a tota València. Tinc present que nosaltres, jo t'hi puc parlar a nivell de lo que és Llocnou, doncs en Llocnou s'han tret sendes que estaven totalment perdudes, amb un pulmó que queda allí, que n'hi ha molta gent de Gandia que el coneix, que és tota la serralada de la Cuta, tant la part de l'Ombria com la Solana, i s'han tret sendes que estaven obsoletes, o sigui, que estaven en desús. Inclús fonts ancestrals que s'han tret i s'han donat a conèixer. Han fet inclús un PR, que el tenim ja consolidat, i és en la guia dels PRs de la Vall de la Safor, o sigui, de la comarca de la Safor. I, Rebeca, Sí. com vos sorgeix aquesta idea i com la materialitzeu? La idea sorgeix de la necessitat de conscienciar a la gent, de fer-li arribar a la gent primer el seu patrimoni, perquè el coneguen, perquè siguin conscients de la necessitat de recuperar-lo per a poder desenvolupar un territori de cara al futur. Això és una de les bases de l'ecomuseu, el tindre sempre en compte el patrimoni per a poder evolucionar sosteniblement. Això de l'ecomuseu què és exactament? Per si n'hi ha gent que encara no... Sí, l'ecomuseu, segons l'estudiós Mauricio Maggi, és un museu basat en un pacte en què una comunitat, una població, es fa càrrec, es fa responsable d'un territori, de la gestió del seu territori. Això implica... És a dir, no és un espai físic. Sí, o pot haver un espai físic també? Sí, l'ecomuseu és un projecte que s'aplica en un espai, clar, un territori obert, que en aquest cas és la Vall de Vernissa. Sí, exacte, això anava a dir, en un territori obert. Exacte. No és un edifici. No és un edifici, exacte. Que és el que potser a la gent li pot dur a confusió, no? Sí. És a dir, l'ecomuseu està allà quan estàs allí, ni més ni menys. Estàs dins de l'ecomuseu, per dir-ho així. Exacte.
però l'ecomuseu és tot el projecte, tot el procés de recuperació patrimonial, de fer-li arribar a la població el seu patrimoni, de convidar també els visitants a que vinguin a conèixer-lo, creació d'economies locals, dinamització... I això seria una acció més dintre d'aquest ecomuseu, per dir-ho així. Sí, exacte. Això és un primer pas per això, per aquesta difusió patrimonial, i també és un primer pas important de col·laboració entre el projecte d'ecomuseu i un dels ajuntaments de Cimppobles, que ha cregut en el nostre projecte, i això, i un primer pas de visió en conjunt. Perquè, Josep, tu com a alcalde d'un d'aquests pobles, clar, les idees del col·lectiu o de Benissa Viu, sense el suport institucional va ser difícil que es duguen endavant. En aquest cas, molt difícil. T'has mullat, has col·laborat, però els teus homòlegs, com veus la... Jo t'he dit, bueno, no sé, cadascú pensarà com vulgui, però nosaltres ja t'he dit que en l'anterior consistori ja es llança la idea ixa i nosaltres la repleguem i ens agrada, ens entusiasma i la posem en pràctica. Plenament consent, tot el consistori de Llaunau, plenament consent. I treballem colze en colze amb ells per tratar de traure-ho tot. Ara, el que pensen les altres quatre poblacions que componen la Vall del Vernissa ja és... Suposem que en això estareu treballant també. Sí, exacte. Des d'un principi, des que va néixer el projecte Ecomuseu, es va comentar, es va transmetre als 5 ajuntaments, als 5 pobles, i tots ens van donar el seu recolzament inicial. Ara falta que vagi materialitzant-se, no?, com ha passat amb Llocnou. Exacte. I ja per acabar, no sé si ens queda comentar alguna cosa, n'hi ha una de fonamental, que és la gent on pot trobar aquesta guia. Exacte, doncs pot trobar-la bé posant-se en contacte amb nosaltres a l'adreça o mitjançant la pàgina web info@vernissaviu.org o també a les llibreries de la comarca. Estarà també en llibreries? Sí, estarà també en llibreries, es vendrà allí. Pues no sé si ens queda alguna cosa més per dir o voleu acabar de vendre. Sí, bueno, només això, animar a la gent també a que interactue amb la guia, a que hi ha un mapa mut al final on poden assenyalar els jocs que més els ha agradat o els que menys, i poden fer els seus comentaris i fer-nos-els arribar. I no res, i que és un bon motiu per a fer un regal ara a Nadal. Exactament, i jo voldria añadir que això és un primer pas perquè nosaltres, el que és l'Ajuntament de Llaunau, pròximament, tan pròxim com l'any que ve, celebrem el 400 aniversari del poble i també tenim preparat un llibre, però distint a este, sinó que tratarà de la història més recent del poble. I res més, agrair-vos la deferència que heu tingut de nosaltres i convidar-vos a tots a que gaudiu de tot allò. Això anàvem a dir, perquè ve un cap de setmana en pont, perquè el dilluns també és festa. La Vall de Vernissa està així al costat de Gandia i tenen esta guia. És una escapada ideal de cap de setmana, no? N'hi ha molta gent de Gandia que coneix allò, que fa temps que ho coneix. D'això de segur que es repeteixen i els que no hagin anat mai, que ho proven, no? Exactament. Gràcies per haver estat amb nosaltres, Rebeca, Josep. Gràcies. Anem a fer una pausa per a la publicitat i en tornar més coses, i avui estrenem un col·laborador de cinema. Volen saber qui és? Doncs ja ho saben, no es desapeguen de la pantalla. Ara venim. Molt bé.